l'Ariadna, l'Àlvaro, juntament amb la Mira i l'Àngel, i són els creadors del joc Passa Pregunta! Poden jugar de 2 a 6 jugadors. L'edat adequada és de 9 a 99 anys. Aquest joc és un joc de cartes. L'objectiu és aconseguir el màxim. Hi ha 80 cartes de preguntes. al mig de la taula col·loquem les cartes amb les preguntes boca baix. Comença la persona de menys edat. El jugador del seu costat agafa una carta i li fa la pregunta al jugador que li toqui. Digue si és plana, aguda o esdrúixola, diòptria. Si la respon malament es descarta la carta i si la respon bé, el jugador que ha encertat es queda la carta. Esdrúixola. Molt bé! Es juguen 5 rondes. En acabar guanya qui tingui més cartes. Hi ha 4 categories de cartes de preguntes. Digue si porta accent i on. Lletrella cap enrere. Digue si és aguda, plana o esdrúixola. El millor d'aquest joc és que es pot jugar a qualsevol espai. Lletrella la paraula bany. Ariadna, digue si porta accent, on. Poliglot. Valèria, lletrella cap enrere, òptica. Digue si porta accent, on. Meravellós. Álvaro, lletreja cap enrere. Conviure.